Saps que la Viquipèdia en català va ser de les primeres edicions a néixer després de la versió en anglès? La versió en català de la Viquipèdia va ser la tercera a aparèixer a la xarxa després que el fundador de l'Enciclopèdia Lliure, Jimmy Wales, anunciés que volia obrir versions alternatives. En el seu anunci va fer esment explícit a algunes de les llengües que havien mostrat el seu interès i el català va ser una d'elles. Va néixer en pocs minuts de diferència de l'edició alemanya, que va esdevenir la segona després de l'original en anglès. Tot i que la Viquipèdia en català va ser la tercera a néixer, el primer article de parla no anglesa que s'ha editat mai és en català. Es tracta d'Abac, una eina per al càlcul manual d'operacions aritmètiques. Durant 2 mesos, l'edició en alemany es va mantenir sense articles i la catalana va ser l'única versió amb contingut en llengua no anglesa. Avui dia, la Viquipèdia compta amb més de 760.000 articles i de 1.200 participants actius.